Òbviament emprenyats per veure com la justícia és unidireccional, com l'incitació a l'odi només existeix per una part i aquesta part som els únics que per no vindre a declarar en un jutjat on ens està dient que aixecar les mans, manifestar-nos al carrer i cridar 4 consignes com votarem o llibertat, això ens pot portar a on ens ha portat, que és en una presó. Si la justícia comença a ser justa, si la democràcia és democràcia, esperem que totes aquestes paraules que són tan importants treguin la llum, i no només per nosaltres, sinó que sigui per totes les bandes que tregui la llum i que la democràcia arribi en aquest país i que no ens facin viure en un estat on no volem viure i on ens empresona d'aquestes maneres. Però ja veieu que hem resistit amb molta dignitat, amb molta tranquil·litat, amb molta honestedat amb nosaltres mateixes, perquè com sempre vam dir, nosaltres no reconeixem aquest marc judicial de l'estat espanyol, un marc judicial que, tornem a repetir, no té separació de poders, judicialitza la política. Tan senzills com l'acció política institucional, una declaració institucional derivada de la seva condició de regidora en el cas de la Marta, i en el cas de l'Oriol simplement per exercir un altre dret fonamental, no en el seu cas de llibertat política, que també, sinó fonamentalment el dret de reunió i de manifestació, que són drets fonamentals que ens va costar conquerir moltíssim amb lluites col·lectives. Nosaltres també diem que no es trobaran mai sols i soles, que des de la CUP Crida Constituent sempre tindran el suport i, per tant, tot el suport que sigui necessari el rebran, però en aquestes darreres 24 hores el suport no ha estat únicament de la nostra organització, sinó la majoria del poble de Catalunya, que ja al vespre es va manifestar a les capitals de comarca i que aquest matí, a 9 del matí, un 28 de desembre, ha fet una concentració solidària amb ells, amb elles.